El nostre centre celebra el 9 d'octubre fent un homenatge a les pastisseries i forns del nostre barri, que mantenen les tradicions de Sant Donís. Visitem els forns i coneixem el procés d'elaboració del massapà. Què són la piruleta i el tronador? Què commemora la mocaora? A més, revivim la figura del rei en Jaume i el seu escut i emblema. Treballem la història a través de les seues llegendes. Recorrem les nostres comarques des de la Safor fins als ports, la bellesa de la nostra terra. Història, llengua, gastronomia i tradicions. Sentiments del nostre poble present en el dia de tots els valencians. El vell mongo es desperta, el sol badalla per dalt la plana, com un peix d'argent va penetrant cegar i endins la llum dibuixa l'aitana. La mar es torna daurada, les barques pentinen l'alba, és el millor regal dels déus.